Des d'aquest dimecres, el mercat setmanal de Bellavista recupera les 41 parades, la seva composició original. Fins ara, a causa de les mesures contra la Covid-19, les parades s'havien instal·lat alternativament cada 15 dies, ocupant només la meitat de les places. A partir d'aquesta setmana, es recupera la doble línia amb parades enfrontades. Això sí, continuen vigents mesures com l'ús del gel hidroalcohòlic, mascareta i distàncies. Bueno, un poco diferente, ¿no? Pero bien, dentro de lo que es la normalidad, bien. Cada 15 días, una sí, una no, una semana sí, una no. Bueno, yo pienso que eso a nosotros nos perjudica mucho, porque no es lo mismo trabajar en un mes las 4 semanas que 2 semanas.